Salte tú, salte tú. No te pongas. Venga, venga, empieza, Carla. Tu saps. Vinga. Ves amb la nena, corre. La Carla li està fent una mica de vergonya. Veiem com l'Aleito espera la Carla. L'Aleito està consumat per trucar la zona i llavors es para en el color i fins que no s'alli de fora l'Aleito es queda aquí. Els dos a moure's a la vegada i els moviments surten naturals i els dos els acaben tenint. Avui heu de disculpar la Carla, que li està fent una miqueta de vergonya saltar-hi davant de tanta gent.